Vila Certosa, a la Costa Maragda de Sardenya. Es ven. Estem parlant de 4.500 metres quadrats de terreny, 126 habitacions, 174 places de garatge, accés privat al mar, passadís secret per arribar al mar, 5 piscines, llac artificial navegable, camps de futbol, tenis, golf, volcà artificial per llançar focs artificials, un refugi nuclear, un amfiteatre d'estil romà, gimnàs i jardí medicinal de 300 metres quadrats. La va comprar en Silvio Berlusconi als anys 80 i per aquesta mansió ha passat Putin, Bush, Aznar i Tony Blair. Els hereus de Berlusconi demanen 500 milions d'euros per la joia de la corona i el Cavaliere va rebutjar una oferta d'un xec àrab de 450 milions d'euros. I ara els seus fills la volen vendre per fer, com es diu a Itàlia, el negoci del segle. Ei, deixa'm